Víctor, arriben els més setazos. Sí, i obrim precisament amb Gerard Piqué, no? que està de moda, és un dels abanderats, de la cofradia d'amics dels més setazos, perquè s'ha afegit al grup i en denuncia i fa coses molt, però que molt interessants. Comencem primer pel doble tuit, amb un absurd i ridícul sorteig dels amics de Carrusel Deportivo sobre Gerard Piqué i la possibilitat que Piqué forcés una targeta groga en el partit de Lliga, l'últim que va jugar al Barça contra el València, per no haver de jugar contra el Granada. És molt ridícul perquè a sobre Piqué no va veure cartolina groga. Però abans del partit diuen, tienes que decir en Carrusel Piqué en qué minuto verá la amarilla. O si no la verá también Gerard Piqué. Sorteamos camiseta de primera división que prefiera. Suposo que el que vota és del Madrid, us recordarà la del Real Madrid. Això era el tuit, va dir, abans del partit ja es desfota li merda al pobre Gerard Piqué quan no sap ni si forçarà la targeta, que no la va forçar. Clar, Piqué, que amb això està a la guai, és un tio brillant, és un tio allisonador, és un tio que si s'ha d'humiliar es fa però amb elegància. Fixeu-vos la seva resposta, no? És un doble tuit en el que ell, bueno, deixa ben clar que no li agrada el que s'ha publicat, no? I fa una enquesta, diu, ara jo faré una... Ara també una altra enquesta. Haré un sorteo, no? Sobre si debe conceder o no una entrevista que té la cadena SER, que la cadena SER li ha reclamat en aquest període de selecció espanyola i la té mitja arregladeta i no sap si donar-li o no donar-li, no? Al final posa diverses opcions, bé, hi ha diverses, al final guanya la de no, nunca más. És veritat perquè és per un percentatge d'un 20% i pico, ¿vale? Però... Sí que ens va dir que no la faran aquesta setmana. Hi ha una que diu sí, pese al sorteo, però hi ha altres que diuen no ara, no más adelante o no nunca. És a dir, però si tu sumes els tres nos, et donen gairebé un 75%. Sí, sí. Per tant, home, jo crec que si tens una entrevista pendent amb ell, que bé, fot la merda perquè t'has d'estir el peso. Imagino que el tio que va fer el sorteig estarà allà a la cua de l'INE. Anem a les enquestes per la culota, anem per feina. En aquest cas secció no pot fallar els amics d'Estudio Estadio, perquè jo crec que ja els hi podem dedicar a la secció. En aquest cas parlaven sobre, o feien triar, millor dit, qui és el millor equip de la Lliga a falta de 10 jornades. No cal dir qui va guanyar, ho estem veient ara, va guanyar el Futbol Club Barcelona amb un 51%, més de la meitat dels espectadors d'Estudio Estadio, que són blancos, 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 els hi van pintar la cara dient, és que no guanyen ni una, és una passada. Aquí és més lògic que estuvierais locos. 51 Barça, vamos, dándole. 21 el Madrid, 25 l'Atlético, 3 el Sevilla. Hi ha una altra també motiva que diu, et fan triar, és una altra enquesta per la culota, qui cau millor? És una pregunta també molt d'il·luminat, molt original i molt ben pensada. Qui cau millor, Pep Piqué o Sergio Ramos? Qui va guanyar? Piqué, aquí el tenim amb un 54% de gent que aposta per Piqué, no com a millor futbolista, que això ja és evident, sinó com a... Ah, sí? Sí, molt evident, sinó com a persona, si et cau millor o no et cau. Se sap quanta gent participa en aquestes enquestes? Mira, no ho tinc aquí, però sí que surt. Apareixen els vots. Depèn d'això, poden haver-hi 2.000, 5.000, a Piqué, per exemple, crec que eren 20 i pico mil, vull dir que això ja... La mostra és àmplia, no són 4 gats que voten. Sí que són 4 gats el que se'n passen espectacles de circ lamentables com el d'un amic d'aquesta secció, Eduardo Indaladen, que va fer un show una miqueta, per mi poc graciós, la veritat, però bastant lamentable, sobre presentant en exclusiva la samarreta del Barça per la propera temporada. Mireu perquè fot una miqueta de pena, tranquils. O sea, esta es la camiseta del Barça para la próxima temporada. La ha diseñado Nike y la voy a enseñar. Es un regalo para Soria, pero yo estoy dispuesta a regalársela a Lobo Carrasco. Esta es la camiseta que lucirá la próxima temporada el Fútbol Club Barcelona. Horrenda. Horrenda. Esta es la camiseta del Barça para la temporada 17-18. ¿Qué van a bailar? ¿Carnaval? ¿Carnavalito? Es una camiseta moderna. És la samarreta, mitja samarreta del Barça, mitja samarreta de l'àrbitre. La del Madrid no la treuen perquè no cal fer res, directament la de l'àrbitre. Després del que han robat aquesta gent al llarg de la història del futbol i el que porten robada aquesta temporada, sense anar més lluny a l'últim partit. Tot el dia estan robant i per una...
A més, un àrbitre que tampoc es va equivocar a favor del Barça, que va ser Itekin. No. Por favor. Lamentable, que això només ho fas amb un equip. Mira, prefereixo riure perquè això m'escalfa. Prefereixo riure amb el gafisme de Roncero, que a mi això em posa molt. Una altra secció, es va carregar el pobre Mangala, ho ha tornat a fer. Marca Mangala, un gran gol, per ser del Camp Nou, contra el Barça. Mangalazo al Barça, toma! Instants després, tuit de Carrusel Deportivo. En podíem haver trigat uns altres, però mira, ja que els hem citat abans, també ara. Minuto 43, roja directa a Mangala, penalti a favor del Barça. Enfonsat en la misèria. Roncero Gafe, tio, és Pepe Gafe, tio que toca, tio que se'n va a la misèria. És que això és cada setmana. Vull dir, aquest home l'han de lligar amb una cadira i deixar-lo sense poder tocar el mòbil. Aquest sí que no pot tocar, ben tocar lluny, el mòbil. Ben lluny. Hem parlat moltes vegades de la desvergonya dels diaris mesetaris, dels diaris cavernaris, com el diari As, per exemple, però a mi em sap greu que manipulin i facin espectacles grotescs com en temes judicials. No? Di Maria l'altre dia va a Hisenda a declarar per que ens ha estafat, o perquè és presumpte estafador. Bueno, ja no ho és ni presumpte, perquè ell va pagar una multa i es va declarar culpable, no? Per un tema d'Hisenda, no? Quina és la notícia? Cony, doncs que Di Maria va al jutjat, assumeix la seva culpa d'haver defraudat Hisenda i paga. No, ells li donen la volta, és Di Maria va al juzgado i le dicen que si va a denunciar a Itekin. Recordem, és l'àrbitre del PSG. Sí, del ja no recordo, PSG. Perquè està aquell senyor de totes les coses recordant. No, però ell ho diu diferent. Lo que hizo, Lo iba a decir una rima, pero no me la ahorro. Cuando van al Barça, estafadores, ladrones, no sé qué, tal, no hi ha presunció d'innocència ni tan sols. Quan va al del Madrid, va al juzgado y le dicen si va a denunciar a Itekin. Es del Paris Saint-Germain, que nos dices, del Madrid, es del Paris Saint-Germain. Bueno, Paris Saint-Germain, pero era del Madrid, ¿no? Era. Estaba vinculado al Madrid. El otro día impidió demanar silencio al Camp Nou y después el silencio con pata, y se fue, él sí que se fue en silencio a París, con patatitas que se la comió y además doblegada. Canviem de diari cavernari, marxem cap als del diari Marca, perquè tenen molta jeta i molt de morro, amb polèmiques arbitrals, ara ho veiem, el dels rivals del Barça són denúncies, per exemple, aquí ho veiem, no? El PSG denuncia los 8 errores arbitrales en el Camp Nou i altres notícies del dia, unes altres notícies, com deia el Coletas, no? Se la trae floja, no? Pues el mateix. Denuncia los 8 errores arbitrales. En canvi, quan és un del rival del Madrid, el Betis, el Betis se queja formalmente a Sánchez Arminio por Mateo. És a dir, els del Barça són denúncia i els del Madrid simplement es queixen formalment. Un mesetazo dels espectadors, en aquest espectadors, cas, exacte. El bon amic, li enviem un petonarro per enviar-nos el mesetazo, Ferran Ulloa, ja sabeu que els podeu enviar, que els posarem. Ensenya la foto, una foto de la gala dels Oscars, però no va ser amb el la-la-la, no. Veritablement, al sorteig del Madrid va haver-hi una equivocació, senyor Cifuentes. Perdón, era el Madrid-Lester, es van equivocar. Van haver de sortir com els Oscars, perquè ningú podia creure's que el Lester no li toqués al Madrid. Va haver-hi aquesta errada, finalment no la vam subsanar, però aquest queda el document del bon amic Ferran Ulloa. Tocó en Madrid o no tocó en Madrid? El tema era tocó en Madrid. A l'hotel que jo vaig dir que havien reservat... Ja el van poder aprofitar. Aprofitar, ja que ens segueixen tant i ens posen tant al canal de Real Madrid Televisió, doncs una salutació, com patatites, la comís.